Comencem el repàs de l'actualitat. Esquerra denuncia que la comarca té grans mancances d'infraestructures i assegura que la comarca, de fet, s'ha fet vella per manca d'inversió. No volem que ens vinguin a dibuixar la nostra comarca, sinó que la volem dibuixar des del Maresme. Demà hi haurà ple d'estat de ciutat a la ciutat. Ara sí, la primera vegada que es fa a Mataró i que, de fet, ha de servir en escala local per parlar del seu futur. És una oportunitat per tots per poder explicar com està la ciutat, quines qüestions s'han de millorar, quines qüestions s'han d'implementar, tenir una mirada també de futur, i és una bona oportunitat en aquest sentit perquè tothom exposi les seves màximes preocupacions. Ja hi en parlàvem avui també perquè estem ja a pocs dies de la Setmana Santa, que torna un any més com una de les millors de Catalunya. Però per què ho és? L'experiència ens fa veure que s'hi van apuntant a gent, insisteixo, joves. Són el futur. Són el futur. Doncs amb un futur garantit diuen que és una de les coses que demostra el bon estat de salut. Temes en tenim, els comencem a analitzar a partir d'ara mateix. Ho comencem doncs a fer d'una banda amb en Xavier Castellví. Bona nit. Hola, bona nit. També és amb nosaltres la Diana Duc. Bona nit. Hola, bona nit. I en Joan Salicuro. Bona nit. Bona nit. I benvinguts a tots quatre, de tots tres, 5 temes que tenim pràcticament 6, veurem si arribem a tots, força actualitat. La primera, i nosaltres en parlàvem dilluns, en aquest Mataró al dia, és aquesta denúncia per part d'Esquerra de les infraestructures, referents especialment a carreteres i també a trens. La manca d'inversions ha fet que ara les infraestructures siguin deficients, cal aquesta major inversió. Si més no, no és una qüestió nova, Joan, n'hem parlat, en parlarem, de moment no hi ha encara res de facto construït ni millorat, però sí que, en aquest cas, Esquerra com a formació a escala maresmenca diu prou. Comencen a ser ja més una de les formacions polítiques que, més enllà de demanar o no, es planten i diuen fins aquí. Sí, bueno, el que passa és que això de fins aquí, no sé en què es tradueix, vull dir que hi ha el marge que hi ha. Però posant-nos constructius, Esquerra Republicana, el govern de la Generalitat en Pere Aragonès, va ser el qui va pactar aquest traspàs de Rodalies que es farà, i aquest traspàs començarà, en principi l'any 27, amb la gestió d'aquesta R1. Per tant, ho dic perquè, sí, clar, si ens quedem ara aquí avui amb això, la foto és bastant desoladora. Però si ho mirem una mica amb zoom out i pensem, bueno, escolta, com es resoldrà això, no? Això es resoldrà assumint la gestió del servei des de la proximitat, com s'ha anat fent tot des de la recuperació del govern autonòmic. La salut, l'educació, tots els temes que puguis imaginar, doncs ara tocarà fer-ho amb el tema dels trens, i d'aquí uns anys això anirà molt millor. No perquè ho faci el president Illa o perquè ho faci el president Aragonès, sinó perquè es farà des de la proximitat, i igual que Ferrocarrils de la Generalitat, tothom no para de dir que funcionen tan bé, els que tenen la sort de poder-ho fer servir cada dia, que no som nosaltres, no? Doncs quan el govern de la Generalitat va assumir que no hi havia ni l'Estatut l'any 78 la competència d'aquest servei de Ferrocarrils de la Generalitat, aquell servei queia a trossos, literalment. La infraestructura era un desastre, era una cosa que l'Estat s'havia quedat i funcionava molt malament. En canvi, avui han passat molts anys, però Ferrocarrils de la Generalitat, ja des de fa molt, funciona molt bé. Doncs igual que es van recuperar aquells ferrocarrils de via estreta i es va posar de nom Ferrocarrils de la Generalitat, doncs hi haurà un dia que això de Rodalies haurà de funcionar. S'ha de treballar, s'ha d'assumir els problemes i s'ha de gestionar-los. No hi ha volta de full. De fet, si fem una mirada una mica més àmplia, perquè en aquest cas el que deia Esquerra és el que diu ara en Joan Salicru, posava sobretot la mobilitat sobre la taula, però també nosaltres en fèiem referència en aquest cas la portaveu del Parlament, el Parlament més ben dit dels socialistes, Elena Díaz Torrevejana, que a més és maresmenca i que en aquest cas parlava d'hospitals, del de Mataró, del de Calella, d'unes inversions que han d'arribar amb l'aprovació dels pressupostos. Si ho posem sobre la taula, en aquest cas els hospitals, la mobilitat,
Penseu que a nivell d'infraestructures, l'altre dia, dic com si fos ahir, Diana, i potser fa 15 dies, però teníem aquí la Maria Pastor, parlàvem també d'aquesta reforma als jutjats. Penseu que realment a nivell maresmenc ha quedat vella la comarca per aquesta manca d'inversions a nivell global, per no centrar-nos només purament en la qüestió de la mobilitat, que és de calaix, que no només aquí és, tota la línia de Rodalies, no només la R1, tenen grans mancances. Penseu que el Maresme s'ha fet vell a manca de no cuidar-se? A veure, jo penso que és un problema, diguéssim, estructural, no és d'ara, és de fa molts anys. No és que se faci vell, és que s'han de buscar solucions a situacions que ja venen de fa molt de temps, de fa molts d'anys. I a més, fixa't que parles de 3 temes que són estructures a nivell de mobilitat, d'hospitals, que és salut, i de jutjats, que és justícia. Tots són drets, i els drets dels ciutadans es veuen vulnerats si no hi ha una bona estructura i no es fa les millores que s'han de fer per poder arribar al ciutadà i que el ciutadà pugui desplegar-se pel territori en el tema d'infraestructures, que puguin arribar a la feina a l'hora, que no pateixin cap tipus d'incidència, que puguin tenir uns centres de salut que funcionin, i tot això passa per tenir, tot passa per un tema econòmic, perquè si hi ha uns pressupostos i si es donen uns diners, es poden fer millores. I clar, i per poder arreglar tot aquest tema, que són problemes estructurals, és fer una injecció de diners. Bueno, jo crec que la gent ha d'assumir que els catalans i els maresmencs som ciutadans de segona. No se'ns financia els nostres drets ni els nostres serveis públics de la mateixa manera que moltes altres regions de l'Estat. Quan la gent entengui que això és així i que segurament és mala fe per part de dirigents, perquè m'agradaria recordar que al llarg dels últims 40 anys, per exemple, hem tingut governs socialistes que han governat als municipis, a la Diputació, a la comunitat autònoma, com diuen, i a l'Estat. I no han aconseguit, no han fet de lobby els nostres polítics locals per arreglar ni els Rodalies. Recordo perfectament, als anys 90, tallar l'autopista de Mataró a Barcelona perquè traguessin el peatge. Ens va costar molt, però al final es va treure per la pressió de la gent. I la gent, jo la veig molt adormida en el sentit de dir: fa 40 anys que jo anava a la facultat amb Rodalies, les meves filles ja hi han deixat d'anar perquè no arriben i van amb autobús. Però vull dir, després de més de 40 anys, llavors, la gent no ens hem queixat lo suficient. No ens hem queixat lo suficient, però paguem els impostos com ningú, També s'ha de dir, Catalunya és dels llocs on hi ha més inspeccions en empreses, que no vol dir que entreguin que es denunciïn, que no es paguen prou impostos. I penso que al final és un tema estructural, és un tema de drets, però que no s'ha arribat mai a resoldre, malgrat tenir de dalt a baix, del primer a l'últim, la capacitat de decisió. Llavors, Esquerra Republicana, o és igual, o Junts, o qui sigui, poden fer una mica de lobby i què trauran? No, 500 milions, 1.000 milions... No, estem parlant d'un dèficit d'infraestructures que, si recordem també d'on ve el tema del procés, 2010, 2012, manifestacions, però és igual, som considerats, doncs no som part de... no som de primera, som de segona, i jo crec que si ho assumim potser viurem millor fins que la gent es reboti del tot, i aquí han de venir diners, les coses s'arreglen amb diners, i la cohesió social també s'ha de fer amb diners per revertir moltes coses que han passat els últims anys en aquesta ciutat i aquesta comarca. S'ha de tenir en compte que, depèn d'on posem el comptador dels anys, però que la població del Maresme s'ha, jo diria que duplicat en 40 anys. Per tant, les necessitats, diguem-ne, que s'han com a mínim doblat, a banda de que no només que siguem més, sinó que hi ha més necessitats o hi ha més coses que considerem que són necessitats i que els poders públics les han
ens les han de donar, no? Vull dir Els han de garantir, perquè la mobilitat l'haurien de garantir. Els de garantir, però mira, ara de la mobilitat, estic mirant el mòbil perquè avui he agafat el bus a plaça Tetuan a les 15:51 i he arribat aquí al Tecnocampus, per tant ja Mataró Ciutat a les 16:13, vol dir que en 23 minuts hem fet el trajecte de Mataró a Barcelona. Vull dir que hi ha alguna cosa que funciona. Però a quina hora? A les 15:51 fins a les 16. No hi ha el moviment que hi ha de 6 a les 9 o de les 6 de la tarda a les 8 del vespre. És una anècdota per dir que hi ha algunes coses que en Xavi està molt pessimista, el trobo avui. Hi ha algunes coses que funcionen, hi ha moltes que no funcionen tan bé i algunes que són un autèntic desastre. No ho sé, hem d'exigir que els nostres polítics facin la feina que han de fer. L'única cosa bona, com a mínim, que almenys en el Congrés espanyol ja hi va haver un ministre que va dir que va reconèixer que estàvem infrafinançats. Perquè de rodes de premsa també del PP o del PSOE dient que invertirien a Catalunya i que no ha sigut, com a mínim aquest va reconèixer que estàvem infrafinançats. Tornem cap aquí, perquè avui, com que anem força plens i hi ha coses, tornem a Mataró perquè el que fem ara és una cosa que no acostumem a fer, però avui és especialment singular, que és fer una prèvia a l'anàlisi del ple de demà. Si aquest ple de ciutat és la primera vegada que el tindrem com a tal, és en aquest cas a través de la intenció, la voluntat de l'oposició, i demà el que tindrem dia és un ple sense ordre del dia, pròpiament com el tenim nosaltres, habitualment, sense prec, sense mocions, sinó un full en blanc sobre què cal fer, què ha de millorar Mataró, cap on ha d'anar, on tots els partits, en aquest cas tant de l'oposició com del govern, doncs hi diran la seva. La pregunta us la faré també a vosaltres. Quina Mataró us imagineu? Què hi hauria d'haver a la Mataró dels propers 5, 6, 7 anys? A veure, jo penso que també ve una mica el que estàvem parlant ara. O sigui, tenim un teixit de societat, tenim una societat i un teixit de societat molt important a Mataró. És una ciutat molt gran i per poder aconseguir cohesió a la ciutat, per poder aconseguir una mobilitat a la ciutat, per poder aconseguir millors serveis, tot passa per posar un ordre i per posar uns pressupostos per poder solventar les necessitats de la ciutadania. A veure, el tema està que els polítics haurien d'intentar arribar a acords per poder donar als ciutadans de Mataró les necessitats que tenen. Ara mateix sí que, per exemple, han pogut aconseguir els grups polítics fer un pla estratègic pel tema de seguretat. Si ho han aconseguit amb això, ho poden aconseguir amb altres coses. I amb això, clar, necessiten uns diners pel tema del pla de seguretat. De fet, han augmentat la plantilla de policia local i en aquest sentit també ho poden fer en altres tipus de matèries de dintre de la ciutat. Per exemple, a nivell d'estructures, a nivell de tema d'associacions, que també contribueixen també al teixit de la ciutat i a nivell també, sobretot, de generar també feina i una mica tot això anem també per vetllar els interessos i els drets dels ciutadans. Jo trobo que és una molt bona idea. Potser en lloc de fer-ho un dia i ràpid, això hauria de ser una setmana a l'any. La setmana blanca dels polítics perquè es posin d'acord, per veure quines coses a futur, però sempre acabarem amb el mateix. Tindrem molt bones idees, però quin pressupost tenim? És que això és com el Consell Comarcal o com a altres llocs que jo també he estat com a representant dels empresaris. Molt bones idees, moltes reunions, Consell Econòmic i Social de Mataró, però no hi ha pressupost. O sigui, tot és altruista, per part una mica de tothom, i hi ha 4 escorrialles. Llavors, això està molt bé, però per transformar es necessita un pressupost. Perquè de bones idees jo crec que tots en tenen, tots els grups polítics, i més si pensant en Mataró, no?
Però, esclar, si això depèn de la Generalitat, això depèn de la Diputació, això depèn de l'Estat, com a mínim, si es tingués un pla estratègic, però hi ha tantes coses a fer a Mataró per transformar-la, però tantes, vull dir, des de poder ajudar les entitats esportives, a les entitats culturals, a moltes empreses que han marxat de Mataró, no ho sé, trobo que aquesta reflexió d'un dia hauria de ser un dia o unes jornades de 2 o 3 dies per tenir la pausa suficient i crec més amb la bona voluntat dels polítics també que no pas en fer projectes que també es fan molt, de contractar empreses externes perquè facin un diagnòstic i es guardin en un calaix perquè o no es poden tirar endavant perquè no tens majoria política o perquè no hi ha pressupost per fer-les. Què dius, Joan? Valdrà d'alguna cosa? No, estava buscant això, la xifra del pressupost de l'Ajuntament de Mataró, de l'any 25 van ser 172,5 milions d'euros, que són peles, El del 26, per tant, entenc que serà, no recordo la xifra. Lleugerament superior. Però vull dir que l'increment es nota. Jo recordo quan, diguem-ne, jo seguia els plens i seguia la informació local, que estàvem parlant de 120, 130, fa gaires anys eren 120. Per tant, això s'ha augmentat. No, és per això dels pressupostos de dir que no hi ha diners. No, de diners n'hi ha sempre. Sí, sempre hi ha una quantitat consignada. S'ha de decidir amb què es fan servir o amb què són més útils i més rendibles. Per tant, s'ha de veure amb què es gasten en tot cas. Però sí, jo crec que també que és una gran idea perquè el ple municipal ha anat perdent en els últims anys aquesta funció una mica d'àgora pública, on els grups, que representen que són l'expressió dels fragments de societat, els partits, diguem-ne, haurien d'expressar quins són els seus desitjos per la ciutat i, per tant, els seus plans de futur i tal. Això s'ha anat perdent i en els plens municipals, tot i que jo ara fa molt que no he anat a cap, però la sensació que tinc és que són de coses molt més puntuals i de debats molt més superflus i, per tant, que falta aquesta reflexió genèrica sobre la ciutat i sobre què s'ha de fer, tot i que això se suposa que les eleccions també serveixen per això, que es fa un debat entre els diferents grups per saber quines són les propostes i la gent escull quina proposta fa més. Però això ja sabem que té una lògica electoral i per tant és difícil que hi hagi un debat serè. En canvi, a mig mandat se suposa que això hauria de ser més possible. És una bona idea. I sobre això que deies, quina cosa ens imaginem? Jo, com que això ens passen les preguntes i a vegades ens les rumiem abans de venir, una cosa que jo sempre, algun cop crec que l'he dit aquí, i que quan la preguntes, quan la trasllades als membres del govern municipal, és una cosa que fan poc cas, jo crec que s'equivoquen, és la política industrial. És a dir, a Mataró no tenim una política industrial, l'Ajuntament de Mataró no té una política industrial, que vol dir a quina mena d'empreses afavorim. Sí, estem aquí al Tecnocampus i en general la idea és que quantes més empreses hi hagi millor i això, però no hi ha una política clara sobre quina mena d'indústria volem. És a dir, s'ha decidit que la ciutat, com moltes, però no totes les ciutats mitjanes de Catalunya, però sí com moltes, és una ciutat de serveis, i bàsicament fem serveis. Llavors, hi ha altres llocs com Rubí, com Parets, altres ciutats de l'entorn així més metropolità, que segueixen tenint indústria i potent. Ja ho sé que em diran que al costat hi ha l'AP7 i que, per tant, logísticament és... Molt bé. Però nosaltres podríem tenir encara una base industrial, que és una cosa una mica més sòlida, que no les fluctuacions, perquè el món dels serveis, clar, depèn molt del consum, depèn molt de les onades. Llavors, jo una cosa que trobo a faltar a Mataró és que hi hagi més indústria, ja veurem de quines, si ha de ser tèxtil, si ha de ser d'altres sectors, però que torni a haver-hi indústria. Per tant, cal una política industrial. I això, a dia d'avui, no hi és. I això no són ben bé pressupostos. Això són idees. Com ho farem? Afavorirem que la gent, que les empreses vinguin perquè, jo què sé, els estalviarem el preu del sol, que diuen que és molt car a Mataró, doncs amb no sé quina fórmula. Això és una qüestió que es pot decidir i no estan de gastar, no? Doncs mira, ja que dius carta als Reis, política industrial. És una mica el que deia, un pla estratègic, és a dir, diners i un pla estratègic i anar per fases i anar solventant. Complim la primera fase, assolim la segona i així. I també el tema que dius tu del tema d'un pla industrial també és important perquè el que s'ha de generar també és feina. I llavors la indústria, és el que dius tu, no sabem quina, però es podria fer també un estudi de quina indústria es podria instal·lar aquí a Mataró. Avancem, Sí, però només afegir, no? Per exemple, moltes empreses s'han deslocalitzat per l'excessiva burocratització
que moltes empreses de Lleida han fet una fàbrica nova a Saragossa. Moltes empreses s'han anat de poblacions perquè no avancen amb el tema llicències i perquè són molt llargs els terminis de tot plegat. Doncs mira, igual si ho fas molt bé i ets capaç de resoldre aquest tema, pots reatraure, i això tampoc són calés. No, és organització, eficiència, no? Un projecte. Correcte. Em quedo amb tu, Joan, perquè de la nova, l'altre tema també que tenim pendent és el que hem sabut gràcies a aquest documental que Manel Sales reconeix aquests abusos a menors al Senegal, l'Escola Pi. De fet, diu en el documental que en són més de 20. I em quedo amb tu, Joan, perquè pensava justament en la força que pot tenir un documental. N'has elaborat més d'un i aquest era un cas que ja coneixíem. No és que el documental reveli el que ha passat, però sí que n'aporta més dades. Fins a quin punt, quan elabores un documental, no només explicaràs la força o el leitmotiv pel qual l'estàs creant, sinó a vegades el que se'n pot derivar. Déu-n'hi-do. Sí, bé, està bé que hi hagin productes periodístics que serveixin per fer reflexionar la gent o per posar llum en coses que fins ara no hi eren. I aquest és un bon exemple perquè és veritat que durant molts anys això era una mena de rumor de les escoles religioses, els capellans, que toquen nens, aquest comentari que havíem sentit. I per tant està molt bé, no vaig veure el documental ahir al vespre, l'hauré de recuperar i està molt bé. És veritat que ara ja n'hi ha diversos sobre aquest tema i per tant no és una estricta novetat. Jo celebro que es facin qualsevol producte de denúncia i que es reclami i s'exigeixin responsabilitats. És veritat que les ordres religioses en general, jo crec que han actuat, quan s'ha destapat tot això, han actuat bé, algunes més que d'altres, però sí que no m'estaria de dir, per ser políticament incorrecte, que crec que tampoc parlaria d'una persecució, però diguem-ne que hi ha moltes ganes de carregar per part d'uns sectors determinats contra l'Església i contra les institucions religioses i contra les escoles religioses. Llavors, jo, en general, jo no porto els fills a cap escola religiosa, en general, pel contacte que tinc i la feina que veig que fan, de totes aquestes ordres, vull dir, em sap greu perquè aquest documental torna a posar l'èmfasi en les coses que s'han fet malament, però en general jo crec que han fet un gran esforç justament de reinventar-se, de saber veure què s'ha fet malament i ser conseqüents i amonestar-ho, però jo crec que hi ha una gran transformació en aquest sector, que és una altra cosa, però això també és per fer un documental, que ens estem perdent, i la funció que fan aquestes escoles a dia d'avui, a un lloc com Mataró, per exemple, també en termes d'acollida d'immigrants, és una altra cosa que es diu, no acullen immigrants, això ja no és veritat. A dia d'avui acullen molts més dels que acollien fins fa poc temps. No sé si tots els que haurien, però en tot cas molt més. Llavors, jo en general crec que hem de fer una reflexió de dir, bueno, sí, s'han fet coses malament, segur, s'ha de veure si s'ha pagat el que s'havia de pagar en tots sentits per rescabalar aquest mal fet, cosa que sempre és molt difícil, però alhora no crec que haguem d'aprofitar per carregar les tintes contra aquestes institucions perquè en general crec que han fet molt més bé que mal. Sí, però aquesta impunitat, aquí estem veient, entre els anys 80 i 2005, també els hi passava als partits polítics, vull dir que recordem un president d'una comunitat que en un judici va dir que ell havia anat a la política a forrar-se. Jo crec que en aquest sentit doncs també, o sigui, estem parlant d'uns anys de molta impunitat, on la gent que estava al voltant de l'Església Catòlica semblaven que no els hi podia passar res. I penso que en aquest sentit l'Església sí que ha tardat molt a posar sobre la taula això. Sí, ho ha fet reactivament, això és cert. I espolsegar una mica tot, És més, vull dir, hi ha gent que encara l'estan tapant, i això és el que sap més greu. Sí que és veritat que els últims papes han intentat que això s'obrís a la llum i que paguessin els pecadors en aquest sentit, però ha sigut, jo trobo que és una de les pàgines més tristes de l'Església i que s'han tapat durant masses anys i penso que ha sigut un error ja com a estratègia, com a estratègia d'entitat religiosa en aquest sentit. I en aquest cas concret, Diana, fins i tot hi ha una cosa que jurídicament xoca, perquè no només és que se'l culpabilitzi dels càrrecs, sinó que, a més, el propi
culpable, assegura que ho és en aquest documental i que ho és de més persones, de més menors dels que es presumptòvem, que n'eren 17, ell n'assegura que en són més de 20, però si no hi ha una denúncia des del Senegal, el cas no anirà a judici. Per això ho ha dit, és a dir, ell ha confessat els seus crims, a més, jo vull posar el focus en les víctimes. En aquest tipus d'actes tan greus, per dir-ho d'una manera suau, tolerància zero, vinguin d'on vinguin. O sigui, vinguin de l'Església, vinguin d'una entitat, vinguin de grups polítics. I aquí el gran problema és que si les víctimes no denuncien perquè estan al Senegal, no hi ha una reparació. Perquè ja no només és una reparació econòmica, és una reparació d'ells, perquè el trauma que deixa aquest tipus d'actes és brutal. I a més, aprofitant-se de la vulnerabilitat de nens que són vulnerables, a més, nens que són pobres, que viuen en un país, diguéssim, del tercer món, i ell jo crec que se sent, per mi, des del meu punt de vista, i ell en el documental fa una confessió, jo penso que sabent que no li passarà res, que està impune. Aquest és el tema. I això és el que més frepa. Ens quedem amb el component religiós, sortim però de la qüestió i parlem del que tindrà d'aquí uns dies a la ciutat, perquè la Setmana Santa és a tocar. No sé si sou dels que aneu als actes de Setmana Santa, els que aprofiteu per marxar de vacances aquests dies, aquesta setmana d'horaris i de feina acaba canviant una miqueta. Tant si sí com si no, sembla ser, i ahir en parlàvem, que la Setmana Santa mataronina segueix sent un dels puntals d'aquest caire a tot Catalunya, per diferents coses. Sempre parlem d'aquesta mescla complicada d'inici de congeniar, però que ha acabat funcionant molt bé, de la Setmana Santa catalana a la Setmana Santa andalusa, però abans també escoltàvem, en aquest cas, el mossèn, que deia que, a més, sembla que hi ha garanties d'èxit, de continuïtat, perquè hi ha gent jove que s'hi acaba apuntant. Sembla ser que sigui per un component religiós, que aquesta és la gran pregunta també, o sigui per un component cultural, la Setmana Santa a Mataró té vida llarga, Xavi. No, i també perquè darrere hi ha entitats fortes que han fet un bon treball de base i han passat també, no sempre hi ha hagut tanta gent que tingui ganes de participar o tants músics que vulguin assajar durant tants mesos a l'any. Vull dir que en aquest sentit s'han anat enfortint i penso que és un referent i és la forma també de preparar-se, és molt important, tota l'estratègia dels assajos durant l'any, tot el compromís de la gent, i penso que aquest tipus d'entitats, siguin els germans, siguin les germandats, doncs està participada de gent de forma altruista i que, a part de la seva entitat, també ajuden a fer aquesta tasca que necessita Mataró de tenir entitats fortes per poder ajudar a les persones, a part de fer la seva activitat cultural o religiosa. Jo estava pensant que, mirant-ho més des del punt de vista religiós que cultural, que està bé que hi hagi una part de la població mataronina que se sent vinculat a les idees cristianes, que surti i ho expressi. Per què dic això? Perquè ara tenim una altra part de la població mataronina que està vinculada a les idees islàmiques, que surten i ho expressen. Tampoc no surten massa, però em refereixo que té una expressió això més o menys pública, que veus que van a la mesquita i tal. Per tant, tot el que sigui normalitzar i que uns surten a fer una cosa, els altres surten a fer una altra, i quan hi hagin uns altres que també hi seran i vinguin i s'expressin... Avui parlàvem de budisme, al Maresme. Veus? Doncs això, que hi ha coses molt minoritàries però que hi són, o tot el món protestant, És a dir, és bo que totes aquestes expressions religioses barrejades amb lo cultural, perquè mai se sap on comença una cosa i on s'acaba l'altra, és bo, com en tot,
que surtin al carrer, que s'expressin. El que no ens va bé com a societat és tenir la mesquita allà, aquells tancats, tenir aquests de les processons a dintre una església, no sé què. No, perquè això forma part de la vida. Llavors, ho dic perquè històricament hi ha hagut una mica de repelús, no? Sobretot quan s'ha recuperat això de la Setmana Santa des del centre de la ciutat, de dir, hòstia, això que ja ens ho havíem carregat nosaltres, ja ho havíem superat, i ara torna a aparèixer i a la pròpia església local li va costar molt admetre que es tornessin a fer processons, que és una cosa que ara costa d'entendre, no? Si l'església en contra de que es tornessin a fer les processons. Però, per tant, el que volia dir, que m'he embolicat una mica, però que està bé això, que les expressions religioses surtin al carrer amb normalitat de tot tipus. Jo penso que és un referent de la cohesió cultural i religiosa que, sobretot i de la convivència de quan van venir els immigrants, diguéssim, d'Andalusia, de Múrcia, i és una manera també, coincideixo amb ells també, coincideixo sobretot amb en Xavier, perquè el que fa és molta cohesió, és les associacions culturals, tant siguin les germandats com armats, i és un exemple de convivència i d'ajuda mútua. És a dir, jo penso que és molt positiu i és una manera també de fer teixit associatiu de la ciutat. Jo crec que també, fins i tot, a l'Església Catòlica li aniria millor si logrés fer coses com la Setmana Santa de la litúrgia dels dissabtes o dels diumenges, canviar una mica el tema de portar gent a una missa, en aquest sentit, perquè s'ha quedat com molt caduc tot plegat. Jo no soc practicant ja des de fa molts anys, però conec molta gent que està en germandats que no va cada diumenge a missa i que no sent la vocació d'haver de ser tan practicant. Però, en canvi, s'hi arreplega molta gent que són capaços de... És com una litúrgia diferent, més festiva, més teatral. Uns ho sentiran més per la banda de Jesús o de les Verges, i un altre anirà més per un tema més d'una vinculació social amb un veïnatge o amb una entitat. I jo penso que a l'Església Catòlica també li falta aquest pas, de part dels abusos, de repensar una mica de quina forma necessiten que els seus feligresos s'hi acostin. Pràcticament sortim de temps, però no vull marxar sense dues preguntes i una mini prèvia, molt mini. Per Setmana Santa, diumenge de Rams, sou dels que mengeu, senyors i senyores, o no? Sí. Si n'hi ha per menjar, me'ls menjaré segur, però no sé si els aniré a comprar. Ara hauria de dir que sí, no? No, pots dir que no. De fet, si dieu tots que sí, no té massa gràcia la cosa. Vols dir que no? Has de desempatar. No, jo no els he menjat mai. No? No. Puc creure, Xavier Castellví. No? És un dels clàssics, en aquest cas gastronòmics, que tindrem d'aquí uns dies, aquest mateix diumenge. La segona pregunta, que tampoc puc deixar-me de fer, la vam fer la setmana passada, si sou sí o no al cartell de les Santes aquest 2026, Diana. Perdona? Cartell de les Santes, agrada o no agrada? A mi m'ha agradat. Em sembla molt poètic, independentment del que opini la gent, però a mi m'ha agradat, és molt, no sé. Pot que sí. Sí. Jo sempre sóc defensor de que l'autor que faci el cartell m'agradarà, sempre. No té molta gràcia. És molt políticament correcte. Ja, Joan, no té gràcia si tots diuen que sí. La ciutat li dona a fer amb un artista el que pensa, i sí que n'hi ha que t'agraden més i que t'agraden menys, i més si coneixes un autor o no el coneixes i tal, però vaig escoltar la petita historieta que va explicar el José i, cadascú tindrà la seva versió, però l'autor va donar la seva i... 2 vots que sí. A mi més aviat no m'agrada, no em transmet festa, no trobo que faci massa de cartell, però estic bastant d'acord amb això que diu en Xavi, que al final està bé. No m'agradi més de la història, ja t'ho dic, Vull dir, però Aquesta pluralitat de mullades està bé, i sobretot el que trobo interessant d'aquest any, igual que l'any passat, que per primera vegada un artista d'origen magrebí, un mataroní d'origen magrebí, 2 anys ja, va fer un cartell. Aquest any passa una cosa que també és rellevant, que es dedica, per el que he entès, la figura que hi ha és de la colla del Basilisc, que és una colla, la primera colla que no és institucional de la ciutat, sinó que és una mostra de l'èxit que ha tingut la festa. O sigui, la festa ha tingut tant d'èxit, ciutat endins, que es creen col·lectius nous que ja no són
pròpiament les colles institucionals que volen participar-ne i es munten actes i es fan, no? Llavors, que es faci aquest detall de dir ens obrim a nous col·lectius, no? Que fa poc temps això era impensable i menys que estiguessin al cartell, té un punt provocador que això sí que m'agrada. I ho hem de deixar aquí. Volia parlar de la volta, però sortim de temps. Demà nosaltres sí que ho farem en aquest Mataró al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Demà la volta a partir de les 9, a les 8 com sempre al Mataró al dia, però ara els deixem amb Judit Nederman, que està en plena gira per celebrar els seus 10 anys, demà a les 8 del vespre aquí. Nosaltres hi tornem a ser. Bona nit. Quan les cendres volin alt, vesin el mar, seran les ones les que et faran navegar fins on volies arribar per veure l'ànima i la màgia des d'allà. Potser ens pots fer alguna senyal, un estel, un vent de llevant, que trobem sempre un ancorat i que la mort no sigui un final. Sí.